La guerra comercial entre els Estats Units i la Xina sembla que comença a relaxar-se. De fet, aquella escalada que estàvem respirant ja comença a veure's un altre color. La Xina ha anunciat una disminució dels arancels pel que fa als productes nord-americans, aquells productes que són molt familiars per nosaltres com el whisky o la soia o productes químics o fins i tot la carn que s'exporta dels Estats Units a la Xina ja tindran una reducció d'un 50% en els arancels. Tot això, d'alguna manera, té una relació de resposta amb l'anunci que ja va fer els Estats Units pel que fa a la reducció dels arancels que aquest país aplicava als productes xinesos que entraven en el seu territori. Hem de dir que el mercat xinès és dels mercats més protegits del món. Estem parlant que per terme mitjana els arancels tenen un 3,8% de càrrega, a diferència de la Unió Europea i els Estats Units, que la Unió Europea és d'un 1,8% i els Estats Units un 1,7%. Bones notícies, per tant, aquesta baixada de l'escalada pel que fa a la guerra comercial entre els dos grans titans de l'economia mundial, amb els PIBs més grans del globus. Bona notícia perquè implicarà una dinamització de l'economia.